Notícies en xarxa, edició matí, amb Vanessa Raja. Durant tot aquest any no es podrà construir a la primera línia de la Costa Brava, es congelen les llicències d'obres. Aquest 2019 començava amb bones notícies per les entitats ecologistes amb la moratòria dictada per territori que prohibeix construir en una franja de 500 metres paral·lela a la costa, una moratòria que s'ampliava en l'espai només unes setmanes després, al mes de febrer, afegint-hi 80 pastilles de terreny més. Satisfacció per una banda, malestar per part d'altres sectors que ho veuen un fre a la projecció econòmica d'aquesta zona. De tot plegat en parlem en els propers minuts amb l'advocat de la plataforma SOS Costa Brava, el senyor Eduard de Ribot. Molt bon dia, benvingut a Notícies en xarxa. A veure, aquesta moratòria és la solució definitiva per protegir urbanísticament la Costa Brava o és un pas més? No, aquesta és una mesura provisional. Era indispensable adoptar-la perquè tenim uns planejaments a la Costa Brava expansius que permeten urbanitzar i implantar fins a 250 noves urbanitzacions. Calia actuar d'immediat perquè nosaltres dèiem que la situació de la Costa Brava era la de la tempesta perfecta. Hi ha tot el capital del món disposat a invertir i a urbanitzar la Costa Brava, tots els fons internacionals, i hi ha tots els rics del món que volen alguna parcel·la amb vistes a les Medes o a Cadaqués. I per tant, tota la Costa Brava aquest estiu estava caient molts boscos, a Begur, afectacions a Palafrugell, a Palamós i a tants altres llocs. Per tant, calia actuar d'immediat. Llavors, tenim una moratòria d'un any. Clar, quan passi aquest any, què s'haurà de fer? Es torna a obrir la veda, precisament perquè hi ha tot aquest interès focalitzat en la zona de la Costa Brava. Tenen por de què pugui passar un cop s'acabi aquest any? Naturalment és un perill, però nosaltres estem convençuts de que el govern de Catalunya actuarà i actuarà de veritat, de fons. El que estem esperant ara, allò que estem esperant és un pla director urbanístic que salvi la Costa Brava. Vol dir que aquest pla director el que ha de fer és desclassificacions massives de sòl. Ha d'impedir aquestes 250 urbanitzacions que encara no estan executades i desclassificar-les, dir que això sigui sòl no urbanitzable i que no es pugui edificar. Si aquest és el contingut del pla director, haurem estat a temps i la moratòria haurà servit. Si el pla director deixa les coses com estan, doncs la Costa Brava serà el Titanic i una onada de formigó l'enfonsarà. Digui. No, que hem d'estar conscients que realment els planejaments són terribles i de l'ordre de 35.000 habitatges nous poden aparèixer a la Costa Brava i el govern de Catalunya i els ajuntaments han de decidir si volen una Costa Brava amb un estat més o menys natural com la que tenim o si prefereixen Marbella o Benidorm o aquests models obsolets de destrucció massiva del territori. Per tant, amb aquest any el que es pretén és, o amb aquesta moratòria es pretén guanyar temps precisament perquè es pugui redactar aquest pla director. Efectivament. Tots els ajuntaments, però també la Generalitat, tenien la capacitat d'adoptar un acord de ple i suspendre el planejament vigent per repensar-lo i modificar-lo en allò que no funcioni. Els ajuntaments no ho han volgut fer, per això vam demanar que la Generalitat sortís al rescat de la Costa Brava. L'avantatge del pla director és que pot actuar de cop sobre els 23 municipis de la Costa Brava i pot salvar de cop tot l'àmbit territorial davant de la negligència i davant de la inactivitat dels ajuntaments que estan deixant urbanitzar i aprovant tots els instruments d'urbanització sense parar ni una sola obra. Aquesta moratòria s'aprovava el mes de gener, ara ja estem al mes de maig, han passat per tant ja un temps considerable des que la coneixíem. Vostès llavors deien que estaven moderadament satisfets. Quina feina s'ha fet en aquests mesos? S'ha avançat precisament per donar temps a aquest pla director? Quines notícies tenen? L'únic que ens consta que es va fer és un avanç del pla director que nosaltres consideràvem insuficient, perquè abordava la primera línia dels 500 metres i abordava una sèrie de sectors urbanístics, de l'ordre de 80, té voluntat d'actuar una mica més enllà, però no vol salvar els 250 sectors. Nosaltres diguem que el pla director ha d'entrar en les desclassificacions massives. Tampoc pot ser únicament mesures de maquillatge.
que sembla que el pla director està pensant molt en mesures d'integració paisatgística, que naturalment hi han de ser, perquè s'ha de regular la urbanització en pendents fortes, que avui en dia permeten que surti un excés de nombre de plantes. Però això és només maquillatge, s'ha d'entrar en el fons de l'assumpte, i el fons de l'assumpte és garantir la sostenibilitat. Nosaltres diguem, no hi ha prou cales i no hi ha prou platges, i no hi ha prou boscos, ni aigua, ni paisatge per seguir urbanitzant indefinidament, que hem d'aturar, que no hi cap ja més formigó a la Costa Brava. Les carreteres estan desbordades, les depuradores estan al límit, no podem seguir sacrificant més territori. El territori, el sòl, és limitat i ho hem d'aturar. I és una acció que cal que sigui urgent i és una acció que ha de ser amb coratge, valenta i definitiva. Els promotors han d'aprendre i han de tenir en compte que si la Costa Brava té un valor és pel seu paisatge, per la seva bellesa. Si ens destruïm aquesta bellesa, ens quedem sense Costa Brava. Però ells hi veuen la gallina dels ous d'or, el que vostè deia, perquè hi ha molta gent interessada en comprar terreny, en comprar una mansió, una casa, una torre, un apartament, el que sigui, en aquesta zona. Clar, aquí hi ha una qüestió d'interessos econòmics que suposo que és complicat de gestionar també per part de l'administració. Per part nostra ho veiem molt senzill. Hi ha un interès que és el superior. Hi ha un interès que és general, que és la defensa del patrimoni comú. El paisatge és el patrimoni comú, la defensa del medi ambient. Aquest és l'interès superior. Enfront a això hi ha un interès privat de promotors, de propietaris de sòl, pot ser legítim, però quan hi ha un interès superior no hi ha d'haver dubtes. Es sacrifica l'interès privat i es salva l'interès superior. No entenem, per exemple, com a Cadaqués, havent-hi en joc el patrimoni cultural del municipi, la mateixa bellesa paisatgística de Cadaqués, la seva línia de paisatge, havent-hi això en joc, l'alcalde de Cadaqués opti per deixar tirar endavant, i la Generalitat també, una urbanització que pretén instal·lar 105 habitatges i un hotel, destruint el Puigsaguarda, més de 10 quilòmetres de parets de pedra seca, 8 cabanes de pastors, 55 clopers i prop de 1.000 oliveres. Davant d'aquesta tessitura, què és superior? L'interès de dos promotors que volen destruir Saguarda per fer el seu gran negoci o la bellesa d'una població que és única a tot el Mediterrani, diríem, no només a la Costa Brava. Si jo fos alcalde de Cadaqués no tindria cap dubte. L'interès superior és la defensa de Cadaqués. Hem parlat d'aquest pla director urbanístic, d'aquest PDU, que vostès confien que es vagi elaborant al llarg d'aquest any, però consideren que hi hauria d'haver alguna mesura més intensiva, més important, una llei específica que protegís la Costa Brava en si? A veure, jo sempre dic que les lleis són adequades. El problema és que no les apliquem. Tenim des del 2004 una llei que prohibeix urbanitzar en pendents superiors al 20%. El problema és que la Generalitat i els ajuntaments no l'estan aplicant i han passat 14 anys. Tenim una llei a Catalunya, la llei forestal, que obliga que els boscos siguin sòl no urbanitzable, o sigui, no s'urbanitzin. Malgrat ser de 1988 aquesta llei, el 2019 encara estem destruint boscos, per exemple, a Begur, a la Pedrera de Santiga, a Sarriera, etc., a la Pineda d'Angori. Com pot ser que si està protegit el bosc des de 1988 els planejaments encara no ho hagin respectat, això? Per tant, no és un tema de lleis, és un tema de voluntat política i de capacitat tècnica i de saber escollir al costat de qui estàs. També cal una redefinició del model urbanístic, perquè estem pensant en aquest model d'urbanització, un model de fa unes dècades enrere, un model bastant depredador, que trepa precisament per aquestes pendents i per aquestes zones verdes, no? Totalment. És repensar i modificar i canviar totalment el model urbanístic. No pot ser un creixement il·limitat. Nosaltres diguem que la Costa Brava ha de ser creixement zero. El que s'ha de pensar, si de cas, és en rehabilitacions, en canvis d'usos, però no es pot continuar depredant el territori. És un model obsolet. Però de totes maneres volem matisar que és cert que hi ha alguns planejaments antics, però hem de dir que a la Costa Brava n'hi ha molts que són dels 2000 i pico, de fet dels creixements més immoderats, com el POUM de Palafrugell, el POUM de Palamós, Platja d'Aro, etc. Aquests, Tossa de Mar, Lloret, són recents, són ben recents i només pensem en créixer, en multiplicar sectors urbanitzables. Hem de dir prou.
Vostè va comparèixer fa unes setmanes al Parlament, precisament per aquesta qüestió. Va demanar a Territori que compri terrenys per protegir-los, readquirir terrenys encara que es poden salvar perquè no s'hi pugui fer res allà. Expliqui's aquesta fórmula. Sí, la plataforma SOS Costa Brava va aprovar ja el 4 d'agost del 2018 un manifest proposant mesures a tots els organismes públics i a totes les administracions de la Generalitat. I una d'elles era la constitució del Conservatori del Litoral. Nosaltres diguem que Catalunya té un mecanisme, que és un institut, l'Institut Català del Sòl, que porta 40 anys comprant terrenys per urbanitzar-los i per fer polígons industrials. Llavors, la proposta de SOS Costa Brava és crear un organisme que el que faci és comprar terrenys per preservar-los, per protegir-los i per treure'ls del risc d'urbanització. No inventem res, és un model que existeix, per exemple, a la nostra veïna França, que tenen el Conservatoire du Littoral et des Rivages Lacustres, i ells han comprat ja prop del 30% del litoral. Nosaltres, davant d'aquesta situació, de tant propietari del sòl, tant promotor hàbit d'urbanitzar, com això sembla que no s'atura, el que haurem de fer és que l'administració compri el territori i impedeixi que es destrueixi. Que passi a ser terreny públic, bàsicament. Efectivament, es podrà gestionar, es poden fer acords de custòdia del territori, etc., però s'ha d'actuar d'alguna manera, perquè si no, això, ho diguem sempre, és el Titànic. Anem directes a l'enfonsament. I l'administració s'hi posa bé, l'han escoltat, hi ha hagut algun tipus de resposta a aquesta proposta que vostè va llançar al Parlament? Al Parlament, la veritat és que tots els grups polítics ho van trobar d'interès, veurem com evoluciona això. Són coses lentes, és un canvi de política d'important dimensió, de llarg termini, però hi estem esperançats, sobretot perquè hi ha un parell de projectes de llei que estan en discussió que podrien permetre tenir cabuda aquest organisme. Em sembla que estan discutint ara una llei d'ordenació del litoral català, per tant, aquí la creació d'aquest organisme seria idoni, ràpid i llavors s'hauria de dotar econòmicament. Que nosaltres diguem que, per exemple, si hi ha la taxa turística, si tants milions de ciutadans ens visiten i sojornen a la Costa Brava i gaudeixen del territori, de les platges, etc., doncs per què no aquesta taxa turística que vagi directa en aquest organisme i que serveixi per comprar territori i per salvar-lo. Perquè no és una operació barata, estem parlant de si han de posar-hi molts milions per anar comprant aquests territoris. Bé, el que passa és que és una qüestió de política a llarg termini, en què cada any hi posin cada ajuntament i la Generalitat una mica de pressupost, això funcionaria, més la taxa aquesta que diguem turística aniria molt bé, i llavors nosaltres també diguem un canvi de política. Tenim un projecte a la Costa Brava que l'amenaça greument pel sud, que és la prolongació de l'autopista del Maresme. Nosaltres li diguem l'autopista a la Costa Brava, que portarà 3 carrils que entraran fins a Lloret. Crearan un túnel, faran viaductes, destruiran 60 hectàrees de bosc, i tot això, 7 quilòmetres per al preu de 60 milions d'euros. Nosaltres els diguem al govern, podeu començar per aquí, per què no estalvieu, per què no renuncieu a aquest projecte tan agressiu pel territori i destineu aquests 60 milions que teòricament deuen estar en el pressupost perquè acaben d'aprovar l'estudi informatiu d'aquesta autopista, en lloc de destinar els 60 milions a la destrucció d'aquests boscos i a crear aquesta infraestructura, per què no el destinen ja a preservar el territori? Ja tindríem 60 milions d'euros, que és un bon principi. Però li poden dir és que és una via necessària precisament perquè les carreteres millori aquesta connexió, perquè no hi hagi embussos, etc., per l'interès que genera la Costa Brava. És al revés, necessària en absolut. El que farà és colmatar encara més el territori, crearà uns embussos a Lloret espectaculars. A part, el turisme a Lloret bàsicament arriba amb autobusos des de la zona de Girona per Vidreres, venen de l'AP7 del nord i entren per una altra carretera. I una autopista de 3 carrils no està al servei de les poblacions locals. El problema entre Lloret i Tossa i Blanes és arribar a l'hospital, anar a les escoles, aquesta mobilitat interlocal que aquesta autopista no resol en absolut.
I, escolta, defensem tot això del canvi climàtic i les mesures per posar fi a això i resulta que anem aprovant més autopistes i fomentant més el transport privat. No té sentit que optin per potenciar el transport públic. O sigui, no, aquesta autopista és un error greu. A part, nosaltres diguem que és el cavall de Troia. Si entra l'autopista a 3 carrils a Lloret, qui l'aturarà després? Després voldran arribar a Tossa més ràpid i Sant Feliu de Guíxols i així anirà caient tota la Costa Brava i serà, ja ho diguem, el final de la Costa Brava que nosaltres hem viscut, que ens estimem, que tots els catalans volem. Nosaltres sempre diguem que és un tema de país. Salvar la Costa Brava és un tema de país i el govern de la Generalitat s'hi ha d'implicar. I confiem que en les eleccions locals que venen doncs estarà en el debat quina política urbanística volen tots els partits polítics que es presenten en cada un dels municipis de la Costa Brava. Clar, aquí hi ha moltes sensibilitats que s'han de casar. Les polítiques, els interessos econòmics, els grups promotors, els grups ecologistes i la mateixa ciutadania. Com es respira l'ambient? Què diuen els veïns? Què diu la gent de la Costa Brava un cop aquesta moratòria està en marxa en tot aquest debat? La nostra sensació és que tothom està molt content amb la plataforma SOS Costa Brava, amb el debat que ha creat, amb el moviment d'alarma i d'alerta ciutadana que ha generat. Tothom ens felicita i tal. És cert que els interessos econòmics no estan satisfets, però els interessos econòmics han de trobar un altre lloc on dedicar-s'hi i segur que ho faran. D'altra banda, no crec que sigui bo no aturar aquests interessos econòmics. I més en la situació que estem, ho insisteixo, és que són fons internacionals, molt capital de procedència molt estranya. Han sortit ja al periòdic algunes trames russes d'inversió a la Costa Brava, hi ha fons suïssos, fons francesos, molt capital que ja sabem que no té ànima. El capital, quan són fons d'inversió, no és ja el petit constructor, el petit promotor local que feia petites promocions, les feia amb un respecte pel territori. Ara és un capital sense ànima i, per tant, és un capital anònim que pressiona moltíssim i que el que vol és depredar, fer el negoci i marxar. I aquest capital hi hem d'intervenir. I algú que digui és que necessitem que vingui gent, necessitem turistes perquè la Costa Brava viu d'això, és la principal font econòmica d'aquest territori. Bé, aquest és un error. Necessitem turistes, però ja en tenim prou de turistes. El que hem de fer és que el turisme sigui de qualitat i el turisme que vingui per gaudir del patrimoni de la pedra seca o de les ermites romàniques, de la bellesa del paisatge, de les cales, etc. Un turisme respectuós amb el medi natural. El que no necessitem és turisme massiu de sol i platja. Això no interessa. La Costa Brava ha de reconduir el model turístic. Hem de pensar que als anys 30, si la Costa Brava tenia el prestigi que tenia, era perquè venien tots els pintors d'Europa. A Tossa de Mar, que era un model de bellesa i d'atracció de pintors, i també a Cadaqués. El nord i el sud atreien els grans personatges i a la gent amb major inquietud estètica. Això ho hem de recuperar. I el turisme d'anar creixent, que és el final de la Costa Brava. Això vol dir repensar tot un model econòmic que ha funcionat moltíssim en dècades. Però aquest també és un error, perquè ara estan sortint estudis que detecten que el nivell de renda per càpita inferior de Girona, de les comarques de Girona, són les 3 comarques que tenen aquest boom turístic, és a dir, l'Alt Empordà, el Baix Empordà i la Selva Marítima és on hi ha menor renda per càpita de tot Girona, i en canvi en tenen més el Pla de l'Estany, Olot i tal, cosa que desmenteix aquest mite del turisme és creixement, és progrés, etc. Doncs els últims estudis diuen que això ja no és així, és precarietat, és només 3 mesos de treball, etc. I ho posem en dubte. Ha de canviar, aquest model turístic és obsolet i no porta, és fals, no porta grans beneficis, i al revés, es carrega el patrimoni, es carrega el principal actiu que tenim, que és el paisatge.
Vostè deia o feia aquesta proposta de comprar zones específiques per protegir-les. Ara mateix, sota el seu punt de vista, o sota el punt de vista de la plataforma, quins són els punts més sensibles on s'hi hauria d'actuar inicialment per protegir-los pel que fa a la Costa Brava? Sí, sens dubte Cadaqués. Si a Cadaqués es desenvolupa el planejament, pot créixer pràcticament el doble de lo existent i a Cadaqués s'ha d'actuar ràpidament. A Begur també, a Begur té un paisatge amb grans pendents, amb molts boscos, i cada una de les peces que estan previstes per urbanitzar tenen un impacte ambiental terrible. Per tant, aquests dos llocs és necessari intervenir-hi i quan abans millor. Per tant, sens dubte, és una situació que ens obliga a mirar en temps de futur, que ens obliga a veure què és el que passa i ens obliga també a pensar què és el que passarà, sobretot a partir de l'any vinent, quan s'aixequi aquesta moratòria, s'haurà de veure també què és el que passa a nivell polític. Senyor Eduard Ribot, portaveu, advocat de la plataforma SOS Costa Brava, gràcies per haver-nos acompanyat i gràcies per haver-nos explicat quina és la situació i quin és el sentiment que hi ha en aquesta part del territori. Moltes gràcies, fins la propera ocasió. A vosaltres, gràcies.